jo per mi el moment més clau de la vida de la formació va ser a l'agost del 2015, no? Que és quan em va diagnosticar un càncer rectal i vaig aparèixer en aquest edifici gegant, no? I és on a partir d'aquí és on he entès encara més i amb orgull i amb agraïment, no? El que és tenir cura d'una persona. No? És, per això a partir d'aquí vaig optar el càrrec de president del Club de les Infermeres. I el 90% d'infermeres que m'han atès i infermers són excel·lents i el 10% que no. Jo crec que hi ha un 5% de personal d'infermeria que s'ha equivocat i que volien entrar a l'exèrcit i s'han equivocat i han entrat aquí és un error moment del dia d'orientació professional. I escoltem les bronques i impressionants. Hi ha un altre 5% que volien entrar a l'escola Bressol, i també tracten una mica infantilment. Jo crec que està bé, hi ha un pacient coagrés que a mi no m'ha anat. A mi, una de les vegades que m'han despertat aquí, em va despertar una primera que l'obríem així, hola Carles, bon dia, ara t'aixecarem, i jo, clar, jo, estic molt fotut, no? Perquè crec que el repte aquest d'humanitzar la medicina, d'humanitzar, de posar al centre les persones que tenen cura de les persones, necessita moltes mans, no? I molts cervells i moltes veus, no? I l'acabaré dir-vos que per mi el més important a la vida, i m'ho està demostrant aquests mesos tan durs que estic passant, no és el que ens diem a nosaltres mateixos, no? El que ens diem. Estar-vos al matí i dir, soc una persona que té cura de les persones, i dir, respecte, orgull, soc una persona que estic transformant el món i les vides, no només estic salvant vides, sinó que estic acompanyant això. A més, estic feina, és que està 25, és que 25, tinc feina, estic a la Vall d'Hebron, que és un dels millors centres que hi ha en vegetació, en vegetació, i per tant, m'aixeco i a demostrar que aquesta és la meva passió, aquesta és la meva ocupació.